Hola, soc Belén i visc a un poble de la Vega Baixa. Avui soc ací per a recomanar-vos un llibre molt entretingut anomenat Estàs com una moto, de Pasqual Alapont, publicat per l'editorial Bromera. Aquest llibre narra les aventures de Manel i el seu avi Frederic, dos persones que sempre estan de broma i no saben deixar a ningú tranquil. Tot i que al principi pareix que cada capítol no guarda relació amb l'anterior, no és veritat, ja que cada capítol descobrim una broma nova. Al capítol 6, tota la família va de càmping i prompte comencen els problemes. Durant el viatge va eixir fum del cotxe. Manel i el seu iaio van obrir el capó i estava ple de llibres de son pare, que estaven cremats. Quan van arribar al càmping, van començar a muntar la tenda de campanya. El seu iaio, el seu gos i ell tenen una i els altres una altra. No sabien muntar-la, però un muntanyer els ensenya. A la nit va començar a ploure i va aparèixer en la tenda de Manel sa mare, el seu pare i sa tia, perquè la seva tenda s'havia vingut a baix després veren al muntanyer i van fer una festa. Aquest llibre m'ha agradat molt perquè em fa riure i l'he passat molt bé. El recomano a tots.